Vivim en una societat encara masclista, encara que no ens agradi reconèixer-ho, i el fet de les violències masclistes i la discriminació per raó de gènere és una pràctica, malauradament, encara quotidiana. Afortunadament, està creixent moltíssim la consciència d'aquesta problemàtica i amb aquesta consciència s'està obrint un espai molt esperançador des del nostre punt de vista de la corresponsabilitat en la societat per revertir aquesta situació, per no resignar-nos a aquesta forma de violència quotidiana tan extensa. Per tant, és responsabilitat de tots nosaltres el fet de ser proactius i de poder tenir iniciatives que ens ajudin a no normalitzar, a no invisibilitzar, sinó al contrari, visibilitzar i donar el missatge de que no pot haver impunitat i de que tots ens corresponsabilitzem, primer per fer visibles aquestes situacions i, en segon lloc, per denunciar-les i per fer el que calgui perquè no es tornin a repetir. Si aconseguim una ciutat lliure d'agressions i de violències masclistes, tots i totes guanyarem, no només les dones, sinó també els homes, amb una ciutat més justa, més democràtica i més feliç.